Hola a tothom. Benvinguts a Endevina amb Luc. Luc serà el nostre superdetectiu, i vosaltres també podeu jugar des de casa. Quan sentiu una endevinalla, penseu, moveu-vos i endevineu. Preparats? Doncs que comenci l'aventura d'Endevina amb Luc. Comencem. De dia m'amago, de nit brillo. Soc rodona com una pilota al cel. Molt bé. La lluna. Següent. Soc verd a l'estiu. A la tardor canvio. Quan fa vent ballo. I els ocells a collir jo puc. Molt bé. Arbre. Ara toca una endevinalla amb gest. Escolteu bé i endevineu amb gestos. Tinc moltes claus petites que fan música. Si les polses, la cançó comença. Genial! El piano. Quantes endevinalles hem jugat avui? Luc les ha encertat totes amb molta alegria i molta màgia. Però sabeu què? El programa d'avui ja s'acaba. No patiu. Tornarem amb més endevinalles, més jocs i més diversió. Així que prepareu-vos, perquè molt aviat ens tornarem a veure a Endevina amb Luc.